avui m'espera un dia entretingut, Dia 3, intentant viure de la fotografia esportiva. Avui ens mullarem. Estic a Vilaplana, que avui fan una cursa aquí. És una cursa de bastant nivell, perquè pugen aquí a la dreta de Castillejos, tornen a baixar al poble i així 2 vegades més. I cada vegada que pugen, per lo que vaig veure, és més vertical. Com tampoc em volia matar caminant, vaig venir a dormir quedant i estic aquí a 5 minuts de per on passaran. Tot i que no ho tenia previst, per sort tinc un paraigües, que porto sempre aquí al cotxe. I ara tinc 20 minuts fins que surtin des del poble, així que tinc temps de sobres per anar a buscar lloc. L'únic que si hi ha poca llum i està super tapat per la boira, no sé si tindré llum pel primer punt, però bueno, si durant el primer punt em falta llum, em dedicaré a animar i ja faré fotos al segon i al tercer. Bé, ja estic arribant al primer punt. Crec que hi ha un avituallament. El lloc és xulíssim, la llum aquesta està guai, així amb tanta boira, però pel tema fotos, a veure, sempre hi ha l'opció del flash, però al venir per lliure no estaré molestant els corredors amb el flash, i que no el porto, bàsicament. Llavors, bueno, ja veurem com ho salvarem. Però de llum veig bastant just, la veritat. Sempre tinc l'opció de pillar el 30 mm 1.8, que sí que el porto, l'únic que veig de buscar un lloc sec, i avui complicat per muntar la càmera. M'estic movent de lloc, ja he arribat al primer avituallament i he estat fent fotos per allà. Al final, amb l'1.8, l'únic que, clar, al ser 30 mm per pillar un primer pla, m'he de posar a un pam de la persona. I sempre em fa cosa apropar-me tant perquè no l'últim que vull és molestar. Per això m'agrada tant la lent de zoom, perquè com a llarga em quedo per allà darrere i vaig fent a la meva bola. Tocarà molestar una mica i apropar-se una mica més avui. A sobre vaig trobant coses, vaig trobant que si una planteta, que si una aranya, que si no sé què, i em vaig distraient també amb el que em vaig trobant per allà. I de moment veig bastant sec, veig més suat que mullat de la boira i l'escut. I ara vaig al segon punt que tinc guardat, a veure si ja puc deixar la GoPro en algun lloc, que sempre se m'oblida. O sigui, és que ha sigut arribar a l'avituallament, ha començat a passar gent, jo vinc a fer fotos, el tema de la GoPro se m'oblida. I al final l'altra càmera, com no l'estic fent servir, tenia una bossa de basura al cotxe i així segur que no es mulla. Buah, dia complicat avui, O sigui, mira, segueix estant... Bueno, de fet ara està plovent un altre cop, per del 30 mm, que aquest objectiu sense llum pot fer fotos, perquè amb el que faig servir sempre és impossible. Hi ha hagut una finestra de 30 segons que ha sortit el sol, ara cada vegada torna a estar més tapat. I per avui crec que ja està. Per pujar fotos a Instagram crec que ja en tinc moltes, així que cap a casa, que vaig xop, així que ara. Una més.